llancem del cono blau. Vinga, agafem tots una pilota. Amb 5, 6 i 7 anys, aquests menuts ja s'inicien en el waterpolo. Formen part de l'escola del Club Esportiu Mediterrani, un dels clubs més importants de la ciutat que fomenta aquest esport des de la base amb l'objectiu que sobretot els més petits en gaudeixin. Als nens el que més els agrada és tocar la pilota. La pilota és la base del nostre esport, el que més els motiva a venir a entrenar, i en quan tenen pilota hi ha el joc i la pilota és indispensable perquè aquests nens segueixin venint i entrenin tants dies com entrenen. Ben aviat aprenen la disciplina i la dedicació que requereix el waterpolo, però tenen clar quins són els motius que els fan llançar-se a l'aigua. M'agrada el waterpolo perquè xutem a porteria. Juguem a molts jocs i fem natació. A mi m'agrada nedar i també m'agrada fer esport. M'agradaria jugar de gran per marcar molts gols. A mi sempre m'ha agradat fer alguna cosa diferent, perquè futbol, tennis, això és molt vist, m'agrada alguna cosa diferent. A l'Atlètic Barceloneta també saben de primera mà la gran importància de treballar amb el planter, un aspecte que els ha ajudat a convertir-se en el club més llorejat de tot l'estat. És un club que vive pel waterpolo, desde la formación hasta primer equipo, pero sin olvidar nunca la formación. Es muy importante que cada año intentemos sacar un jugador de categorías para el primer equipo. El año pasado quedaron campeones de Europa, de ese equipo habían 8 jugadores de la base. Si es hacia 2 o hacia 4. Enguany, l'entitat torna a ser l'organitzadora de la final a 6 de waterpolo i intentarà revalidar-ne el títol. Com també lluitaran aquests joves de categoria infantil per guanyar la Kids Final, el primer pas per, qui sap si algun dia, complir el seu somni. Arribar a la selecció, home, no? I poder jugar unes olimpiades. Es compleixi o no, el més important és que tots aquests esportistes creixin i es formin a través de l'esport que més els agrada.